Avui vaig a contar-vos un conte de bruixes i per això porto esta samarreta que em va regalar una alumna meua, Esmeralda, del taller de contacontes. És un conte de bruixes, es diu L'arbre de les bruixes, i és un conte que té moltes versions així al País Valencià. Hi ha les bruixes de Tabarca, les bruixes de Peníscola i segur que igual en Cullera també hi ha bruixes. Però estes són d'Altea. El llibre el va publicar l'Institut de Joan Gil Albert, el director del qual és el meu amic Joan Borja, que em va encarregar este llibre. I el va il·lustrar Aurelio Ayala, un pintor alacantí que ho feu tan bé que jo crec que val la pena que vos mostre les il·lustracions, que vos conte el conte, mostrant-vos les il·lustracions. I diuen i conten i diuen que durant molt de temps en el barri dels pescadors d'Altea hi hagué un arbre gegantí, una ceiba, un arbre tropical. Ningú recordava molt bé com havia arribat allà. Estigué durant molts anys, es feu gegant, i resulta que, durant un dia de tempesta, un raig el va destrossar i només va deixar la soca socarrada i el record d'aquell arbre. Però segurament vosaltres voldreu saber com va arribar aquell arbre gegantí al barri de pescadors d'Altea. Jo us ho contaré. Resulta que hi havia una vegada un vell mariner, el tio Gavina. El tio Gavina havia navegat per tots els mars de la terra i ara que ja era vell i s'havia jubilat amb els diners que havia estalviat s'havia comprat un sardinal, un llagut. El tenia tan lluent que podies mirar-te a l'espill en el casc i podies menjar sopes dintre d'ell. I el cas és que ell eixia cada dia, però un dia, un matí, quan anava a traure el seu sardinal per a pescar el que menjaria aquell dia, de repent va veure que estava ple d'aigua i es va estranyar molt perquè ell recordava perfectament que l'havia assecat i l'havia tret i l'havia deixat lluent com una patena. I, això què serà? Va passar això durant alguns dies i al remat el tio Gavina va decidir esbrinar qui li furtava a les nits el sardinal i eixia a navegar. I es va amagar una nit a la proa esperant a veure què passava. I el cas és que estant allí esperant va veure arribar unes figures totes endolades, amb mantellines negres, que es feien la cara groga, i va pensar que allò eren bruixes o males ventures, i es va estar allí sense gosar dir ni una paraula. I el cas és que immediatament aquelles figures van ficar el llagut en l'aigua i començaren a navegar. Més que navegar, el llagut pareixia volar. Volava per damunt les ones. Va sentir que baix d'ells hi havia una tempesta, però només sentia algun dels esguits. I el cas és que després d'una estona, va atracar la barqueta en una platja i va sentir com aquelles males ventures, com aquelles bruixes abandonaven la barca. Ell aprofità per a baixar i per a veure on estava. I es va donar compte que el cel que hi havia allí no era el mateix cel que es veia des de la platja d'Altea, des del seu poble. I de repent va reconèixer aquelles figures, la Creu del Sud, i va veure que estava en l'illa de Cuba perquè ell havia estat allí en una guerra, en una estúpida guerra com són totes les guerres. Estava clar, pensava que ningú es creuria que ell havia estat en una nit en l'illa de Cuba i havia retornat, de manera que s'endinsà en el bosc, en la jungla, en la selva, i va esguellar una branca d'un arbre que ell coneixia d'allà, i es va tornar a amagar dintre del llagut. Aquelles males ventures tornaren i, navegant, arribaren al port d'Altea abans de que isqueren les barques, mentre s'estava fent de dia. Aparcaren
atracaren la barca en el fanalet de Sant Caralampi, que era el seu lloc, i abandonaren la barca. El tio Gavina, la camisa no li arribava al coll, quan va poder, va baixar i cridar als amics i els va contar què havia passat. Els amics no s'acabaven de creure el que els contava, però quan els va ensenyar aquella branca també la van reconèixer i van estar d'acord en que el tio Gavina havia anat i tornat en una nit a l'illa de Cuba i havia tornat a Altea. I aquella branca tenia uns fruits i aquells fruits tenien una llavor i ja sabeu com va aparèixer aquell arbre gegantí en el barri de pescadors d'Altea. I conte contar, ja s'ha acabat. Per la ximenera el gat se n'ha anat i ací teniu l'arbre de les bruixes. I demà més.